El delegat en funcions del govern estatal a Catalunya, Juan Manuel Sánchez Bustamante, i l'alcaldessa de Figueres, Marta Felip, han inaugurat el giratori de la plaça del Sol, una obra del Ministeri de Foment de més de 776.000 euros que va començar el mes d'octubre amb l'objectiu de millorar la mobilitat. Tot canvi comporta ajustaments i acomodaments a una nova situació, però s'ha fet per millorar la mobilitat. La mobilitat en un centre neuràlgic de la ciutat, que és el que connecta oest amb nord i sud. És un distribuïdor. Veieu, aquí serà un giratori molt i molt transitat, però realment les voreres que s'han dissenyat diuen que aquí els figuerencs i els visitants s'han de fer seu aquest espai, ha de deixar de ser una cruïlla i realment tenir un giratori central, però realment poder voltar i ocupar totes aquestes àmplies voreres i passejos que s'hi han fet. Coincidint amb la inauguració d'aquest giratori, el carrer La Sau que canvia de sentit i és d'entrada a la Rambla. Per sortir de la Rambla s'ha modificat un tram de la pujada del Castell. Esperem també aquesta entrada a la Rambla, aquesta entrada pel carrer La Sau, que també suposa tot un canvi que crec que és de valents, però que tocava fer, i que també donarà una nova via d'accés al centre de la ciutat, molt més polida, molt més pacificada. El portaveu del govern central ha recordat els compromisos que mantenen en Figueres. Hi ha tres bones notícies. La primera, confirmar o recordar que fa poc inauguràvem la rotonda de Vilafant, molt propera aquí, que significa aquesta millora de comunicació i de mobilitat també per Figueres. La segona, confirmar que la llei de pressupostos generals de l'Estat pel 2017, fruit del treball fet, tindrà una partida, una inversió de més de 250.000 euros per la significativa i valuosa Casa Dalí aquí a Figueres. Però sobretot la tercera, confirmar, ho anunciava l'alcaldessa aquesta setmana, que el 22 d'agost, a la subdelegació del govern de Girona, podem signar un conveni de cessió de 4 solars destinats a fer un pàrquing públic gratuït. Aquest aparcament és el que s'habilitarà al carrer Migdia, al costat del nou carrer Joan Arderius.